Fíjese, mire a su alrededor, bájese de su coche de empresa y camine por la calle. Davant de l'Ajuntament d'Esplugues, aquest 18 de març, la manifestació contra el Pla Coufec i l'urbanització de Sant Pere Màrtir. Després de 25 anys, la gent d'Esplugues encara té constància, té consciència i creu encara en la desobediència. Sí, doncs mira, la gent protesta sobre un pla especulatiu que es realitzarà a la muntanya de Collserola i que molts cops no han estat exposades de forma transparent al poble. I bueno, ja, aquest pla està en marxa des de fa ja molts anys i l'han aturat diversos cops. Fins que ara l'empresa que es diu l'empresa constructora Sacresa l'ha tornat a posar en marxa i volen urbanitzar en sèrio el terreny. Hola, me llamo Vera y seré vuestra reportera. Vale, hola, estamos en una manifestación que yo también estoy. Perquè volen seguir amb el model especulatiu amb el que fa 20 anys que intenten fer-ho. Llavors hem vingut aquí a Esplugues per sumar forces per intentar que el PSC abandoni la seva lluita. Porque no lo es. Devolvemos la conexión, pip. Bàsicament perquè el Pla Coufec se'n va anar a pic i els bancs els van ressuscitar. I l'Ajuntament va dir, tate, hi anem. I ressusciten un projecte urbanístic i a més amb les parts més elitistes. És a dir, els pisos d'alt standing i el centre comercial perquè el poble estigui content i pugui comprar. Ells ressusciten i nosaltres també. Què fem? Sí. Pues manifestar-nos en contra del Pla Coufec. El seu caciquisme ens ha volgut vendre les mil meravelles d'un pla urbanístic especulatiu, com és el Pla Porta Barcelona. Un pla que condemna el nostre municipi a ser la ciutat dormitòria i el pati d'esbarjo de la burgesia de Barcelona. Això sí, a tocar de Collserola. Tant a tocar que ens l'encimenten, perquè no sembli tan rural. Sabem quines són les seves dinàmiques. Emparant-se amb la majoria electoral, que no arriba ni a un terç de la població, han promogut i incentivat l'especulació, hipotecant el nostre futur i deixant-nos com un dels municipis amb menys sol per urbanitzar i tot a porta tancada. Portem 26 anys demanant transparència, que justifiquin quin benefici aporta Esplugues, totes les concessions que han fet els promotors, que ens deixin de mentir, que ens escoltin i ja n'hi ha prou. Estem pidolant, ara exigim que ens escoltin d'una vegada, però no només a la plataforma, sinó a tots els veïns i veïnes d'Esplugues, que deixin d'apropiar-se dels pocs espais de participació ciutadana, capitanejant-los per polemitzar sobre la caca de gos, a quin cantó ha d'anar la farola o el color de les banderoles de festes majors, i els utilitzin per escoltar i recollir les inquietuds i propostes de la gent. Ja n'hi ha prou de processos de participació teledirigits. Exigim que ens deixin d'imposar-nos les seves obres paraòniques, que ningú ha prioritzat i que solament serveixen per omplir les seves butxaques.